Durant aquest projecte hem parlat de densitats, percentatges, ferro, sofre i corbes granulomètriques. Però, d'on surten realment totes aquestes dades? Els resultats no apareixen per art de màgia. Darrere de cada valor hi ha mesures experimentals, reaccions químiques i diversos càlculs. En aquest vídeo veurem pas a pas com es van obtenir els resultats dels diferents assajos realitzats sobre les mostres de pirita de Navajún i Valdeperillo. Comencem pel primer dels estudis realitzats. L'anàlisi granulomètrica tenia com a objectiu determinar la mida de les partícules presents en cada mostra. Per aconseguir-ho, es va fer passar el material per una sèrie de tamisos amb obertures cada vegada més petites. Després, es va pesar la massa retinguda en cada tamís. Prenem com a exemple la primera mostra de Navajún. La massa inicial era de 230,70 grams. Després del tamissat, 230,47 grams van quedar retinguts al tamís de 2 mil·límetres. Per calcular el percentatge retingut, s'utilitza la relació entre la massa retinguda i la massa total de la mostra. En aquest cas, el resultat és aproximadament del 99,9%. Això significa que pràcticament tota la mostra estava formada per partícules superiors a 2 mil·límetres. Repetint aquest càlcul per a tots els tamisos, s'obté la distribució granulomètrica completa. Aquesta distribució permet comparar el grau de fragmentació de les diferents mostres. Els resultats van mostrar que les mostres de Valdeperillo contenien una proporció lleugerament superior de partícules fines. Això podria indicar una fragmentació més gran del mineral després de dècades d'exposició als agents atmosfèrics. El següent assaig va ser la determinació de la densitat real. Aquesta propietat relaciona la massa del mineral amb el seu volum. Per determinar-la, es va utilitzar el mètode hidrostàtic, basat en el principi d'Arquimedes. Vegem un exemple real. Calcularem la densitat de la primera mostra de Navajún. La seva massa en aire era de 18,7289 grams. La seva massa aparent quan estava submergida en aigua era de 14,8357 grams. El primer pas consisteix a calcular el volum desplaçat. Per fer-ho, restem la massa hidrostàtica de la massa en aire. 18,7289 menys 14,8357 és igual a 3,8932. Aquesta quantitat equival aproximadament a 3,8932 centímetres cúbics de volum. A continuació, dividim la massa inicial pel volum calculat. 18,7289 dividit entre 3,8932 és igual a 4,81. La densitat real de la mostra és, per tant, de 4,81 grams per centímetre cúbic. Les mostres de Valdeperillo van presentar densitats inferiors. Això podria indicar una menor compacitat o un major grau d'alteració mineralògica. El tercer assaig va consistir en determinar el contingut d'humitat i substàncies volàtils. Per fer-ho, es van pesar les mostres abans i després d'un procés de secatge en estufa. Vegem el càlcul de la primera mostra de Valdeperillo. La massa de la càpsula buida era de 7,3584 grams. La massa de la càpsula amb la mostra humida era de 12,6763 grams. I la massa final, després de la secatge, era de 12,6747 grams. Primer calculem la massa de la mostra humida. 12,6763 menys 7,3584 és igual a 5,3179 grams. A continuació, calculem la massa seca. 12,6747 menys 7,3584 és igual a 5,3163 grams. La diferència entre totes dues masses correspon a l'aigua perduda durant la secatge. 5,3179 menys 5,3163 és igual a 0,0016 grams. Només es van perdre 0,0016 grams. Finalment, calculem el percentatge d'humitat. 0,0016
dividit entre 5,3179 i multiplicat per 100 dona un resultat aproximat del 0,03%. Aquest valor tan reduït indica que les mostres contenien molt poca humitat retinguda. Tot i això, durant l'assecatge es va detectar una olor característica de compostos sulfurats. Això suggereix la presència de petites quantitats de substàncies volàtils associades al sofre. Arribem ara a la determinació del contingut de ferro. La pirita és un sulfur de ferro. Per tant, quantificar aquest element permet obtenir informació important sobre l'estat del mineral. El procediment es va basar en una valoració redox amb permanganat potàssic. Abans de la valoració, la pirita es va dissoldre mitjançant digestió química. Posteriorment, el ferro es va transformar a la forma adequada perquè pogués reaccionar amb el permanganat. Vegem el càlcul de la primera mostra de Navajunt. La massa analitzada era de 0,4010 grams. Durant la valoració, es van consumir 29,4 mil·lilitres de permanganat de potassi de concentració 0,020 molar. El primer pas és convertir el volum a litres. 29,4 mil·lilitres equivalen a 0,0294 litres. Multiplicant aquest volum per la concentració, obtenim els mols de permanganat consumits. El resultat és 0,000588 mols. Segons l'estequiometria de la reacció, cada mol de permanganat reacciona amb 5 mols de ferro. Per tant, multipliquem 0,000588 per 5. Obtenim 0,00294 mols de ferro. Finalment, convertim els mols de ferro en grams. Multiplicant per la massa molar del ferro, obtenim aproximadament 0,164 grams. Per calcular el percentatge, dividim aquesta massa entre la massa inicial de la mostra. El resultat és aproximadament del 40,9%. Aquest és el contingut de ferro determinat experimentalment per aquesta mostra. L'últim dels anàlisis químics va ser la determinació del contingut de sofre. En aquest cas, es va utilitzar un mètode gravimètric. A diferència de la valoració de ferro, aquí no es mesura un volum de reactiu consumit. El que es mesura és la massa d'un compost sòlid format durant la reacció. Durant la digestió química, el sofre present a la pirita es transforma en sulfat. Posteriorment, s'afegeix clorur de bari. Quan els ions bari reaccionen amb els ions sulfat, es forma sulfat de bari. Aquest compost és pràcticament insoluble i precipita en forma d'un sòlid blanc. Com que la seva composició és coneguda, la seva massa permet calcular la quantitat de sofre que hi havia originalment a la mostra. Vegem ara un exemple real. La massa de pirita analitzada va ser de 0,1025 grams. El paper de filtre buit pesava 0,8654 grams i el conjunt format pel filtre i el precipitat sec pesava 1,11338 grams. El primer pas consisteix a calcular la massa de sulfat de bari obtinguda. Per fer-ho, restem la massa del filtre buit de la massa total. 1,11338 menys 0,8654 és igual a 0,24798 grams. Aquesta és la massa de sulfat de bari formada durant la reacció. Per convertir aquesta massa en massa de sofre, utilitzem el factor gravimètric. 0,24798 multiplicat per 0,13734 és igual a 0,03406 grams. Això significa que la mostra contenia aproximadament 0,03406 grams de sofre. Ja només queda calcular el percentatge. Dividim la massa de sofre entre la massa inicial de la mostra i multipliquem per 100. 0,03406 dividit entre 0,1025 multiplicat per 100 és igual a 33,2%. Per tant, el contingut de sofre determinat experimentalment per a aquesta mostra és del 33,2%. Les mostres de Valdeperillo van presentar valors lleugerament inferiors als de Navajunt. Això podria ser compatible amb processos d'oxidació que hagin provocat una pèrdua parcial del sofre original de la pirita.
Però obtenir un resultat experimental no és l'últim pas. També és necessari avaluar la seva fiabilitat. Per aquest motiu, es van aplicar diferents eines estadístiques als resultats obtinguts. En primer lloc, es va utilitzar el test Q de Dickson. Aquesta prova permet detectar possibles valors anòmals dins d'una sèrie reduïda de mesures. En la majoria dels assajos, no es van detectar resultats que superessin el valor crític. No obstant això, en la determinació de ferro de Valdeperillo es va observar una rèplica que podria considerar-se anòmala. Aquest valor es va mantenir dins de l'estudi perquè reflectia una limitació experimental real relacionada amb la dissolució incompleta d'algunes partícules de pirita. Eliminar-lo hauria amagat una part important del comportament real de l'experiment. Després, es va calcular la mitjana de cada sèrie de mesures. La mitjana representa el valor més probable obtingut experimentalment. També es va utilitzar la distribució T de Student. Aquesta distribució és especialment útil quan es treballa amb un nombre reduït de rèpliques. En aquest projecte, es van realitzar 3 rèpliques per a cada determinació. Finalment, es van calcular els intervals de confiança del 95%. Aquests intervals indiquen el rang dins del qual probablement es troba el valor real. Per exemple, la densitat real de Navajún es va situar entre 4,779 i 4,893 grams per centímetre cúbic. La densitat de Valdeperillo es va situar entre 4,463 i 4,515 grams per centímetre cúbic. La separació entre tots dos intervals reforça la idea que existeixen diferències reals entre les dues mostres estudiades.